En aquest vídeo veurem com activar i configurar el bloqueig de trànsit per països. Primer accedim al nostre SW Panel. Ens dirigim al dashboard del servei. En l'apartat de Millores disponibles, activem l'opció Bloqueig de trànsit per països. A continuació seleccionem la següent opció i fem clic al botó Activar ara. Un cop activat, accedim al dashboard de bloqueig de trànsit per països. En aquest apartat, teniu la visió general dels bloquejos efectuats tant de països com continents. Podeu bloquejar els països a través del mapa. Per bloquejar continents, s'ha de fer des de l'apartat Ajustos del bloqueig de trànsit. En aquest apartat, disposem d'una llista de països per bloquejar o directament per continents. Per bloquejar tant països com continents, fem clic a la bandera i aquesta es tornarà vermella conforme s'ha bloquejat. A continuació podem veure com s'han bloquejat tots els països que conformen el continent bloquejat. Si tornem al dashboard de bloqueig, veurem un resum dels països i continents bloquejats, també de manera visual en el mapa.